Sí? Sí, està gravant. Bé, us volia ensenyar aquest quadre. M'aparto una miqueta. Val. De fet, es basa una mica amb la musa Euterpe, si no ho diria malament. Perdoneu si m'equivoco amb les paraules, perquè sóc una mica dislèxic. Aquesta era una musa que representava el bon rotllo, la molt agradable, i té molt a veure amb la música, val? És molt important de la música. És cert que ella, em sembla que porta una lírica o una flauta, perdó, l'he canviat per una guitarra, i en aquest cas he volgut posar una guitarra, potser perquè en referència sempre a un amic pobre que no està aquí i que, bueno, sempre, des de fa molts anys, sempre li faig una referència amb ell, perquè, bueno, va morir fa molts anys i per mi és, jo què sé, és com tindre el present. Les persones, per mi, estan vives fins al moment que hi ha algú que no la recorda. Però bueno, estic enrotllant una miqueta i no va per aquí la pel·lícula. Euterpes el que fa és aquesta musa inspiradora de la música, i els músics o les músiques, que sé que no té flexió, disculpeu-me, però una mica aquest ventall de persones que treballen a la música, doncs són gent molt creativa, i per mi la música és com un metalenguatge molt important. Aquest quadre, que té unes dimensions de 90 per 50 aproximadament, està dividit en dues parts, la part aquesta més de l'esquerra i la part de la dreta. La part de l'esquerra simbolitza els tons marrons i el vermell, una mica la passió. És cert que el vermell adquireix més potència com a exaltació, si no recordo malament, i la memòria no em falla, arran de la Revolució Francesa, però aquí el vermell és una mica el passional i el marró és el concepte terrenal, l'habitació. De fet, vivim a la terra i pràcticament tot és terra. Aleshores, d'alguna forma, ell connecta, o ella connecta amb aquest món més místic, més misteriós, més de serenitat, i per això hi ha aquestes tonalitats blaves, i també he volgut posar tonalitats verdes en el sentit de l'esperança. La persona que toca té 6 dits. 6 dits per 2 motius. Primer, perquè la diversitat pot ser una oportunitat, sempre dic el mateix, i 2, perquè és com el sexto sentido o el sexto dedo, és la connexió amb la música i, en fi, i amb tot el que l'envolta, perquè la música simplement ens dona ganes de viure. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero ensenyar-vos més coses. Disculpeu perquè l'entorn no és d'un filmmaker o d'algú que pot gravar professionalment, estic sol i sí que potser ho podria fer-ho, però m'estimo més destinar el temps, sincerament, a explicar-vos les coses i a produir obra, perquè m'agradaria que algun dia, que per cert esteu convidats, el proper dia a Altafulla, del 6 al 21 de setembre, amb una galeria molt petita, però molt, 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 molt bona, de la Sabina, la Pink Factory d'Altafulla. Esteu més que convidats. I per aquells que vulgueu viatjar una mica més, aprofitant lo important que sóc, hi ha una obra que ha quedat seleccionada als premis aquí a l'Ajuntament de Reinosa i, en fi, però això ja serà cap a mitjans finals de setembre. Però, bueno, com sempre, molt agraït per la vostra atenció i fins aviat, vale? Ciao, que vagi molt bé. Us estimo, adeu.